Bé, doncs, un any més podem gaudir durant la festa major gràcies a l'esforç de la plataforma cívica Camí Ral de Premià de Mar d'aquest espai que és la Nacional 2, que normalment està envaït per una quantitat indecent de cotxes assassins que cada dia, cada setmana s'enduen la vida d'algú altre. Avui per això tenim la doble vessant d'aquest acte. Per un cantó, gaudir, com deia, d'aquest espai que normalment està espoliat pels cotxes i fer-hi un sopar a la fresca. La plataforma us convida a sangria i havent sopat d'una tallada de síndria. Per altra banda, la part reivindicativa, que no l'hem d'oblidar mai, nosaltres volem que aquest espai que estem trepitjant ara actualment sigui un espai per les persones, sigui un passeig i punt, com diu la nostra pancarta que tenim penjada allà, i que la variant d'aquesta carretera, la variant dels cotxes que actualment estan passant per aquí dia rere dia, no passin per una nova via que ens vol construir la Generalitat de Catalunya. Volem que aquests cotxes passin per una variant que ja està feta des de fa molts anys i que fa 41 anys que paguem, i és la C32, l'autopista C32. Volem que aquesta autopista esdevingui una autovia amb els accessos necessaris i les ampliacions necessàries per a la connexió entre pobles i en Barcelona. Per altra banda, avui tenim una doble reivindicació. Tenim una vessant nova que la plataforma cívica Camí Ral de Premià de Mar ha impulsat juntament amb altres plataformes i altres entitats de la nostra comarca, algunes d'elles representades aquí darrere meu i al costat meu. Aquesta nova vessant, aquesta nova temporada vindrà donada per les actuacions fetes per la nova coordinadora Preservem el Maresme. Ara ens explicarà el company de Vilassar de Mar, el portaveu de la coordinadora, l'Antoni Esteban, ens explicarà, ens llegirà el manifest d'aquesta coordinadora. Jo us diré que la pinzellada més representativa d'aquesta coordinadora és canviar, modificar el document de mobilitat que es va aprovar en el Consell Comarcal per unes quantes forces polítiques. No és el que necessita la comarca. Nosaltres, a part de tot, volem evitar la construcció imminent que ja està licitada i tot a les rondes de Mataró. Estan a punt d'executar-se amb un preu ecològic molt important i a més la futura construcció de la variant que també passarà pel costat, volen que passi pel costat de l'autopista C32. Per tant, des de la plataforma volem que gaudiu d'aquest espai que normalment no podem gaudir, que sopeu molt de gust aquí i us refresqueu amb el que la plataforma us convidi, i li passo la paraula a l'Antoni Esteban, portaveu de la coordinadora Preservem el Maresme. Gràcies. Bona nit a tothom. En nom de la coordinadora Preservem el Maresme, que actualment està formada per una trentena d'entitats de tot el Maresme, us vull llegir una crida al Maresme que hem subscrit per unanimitat totes les plataformes. La coordinadora Preservem el Maresme, enfront de l'inici imminent de les obres de la Ronda de Mataró, exposades capciosament com una millora de l'accessibilitat a Mataró i essent veritablement el primer tram d'una nova autovia de 4 carrils, paral·lela i lateral a l'autopista actual que travessarà tota la comarca, produint un fort impacte i afectació a tot el territori del Maresme i dels municipis que trepitja, denuncia la negociació de l'acord del projecte per part de les nostres administracions a porta tancada, en la foscor, sense la participació ni la informació adequada a la ciutadania ni als ajuntaments, seguint un model de política autoritària i antiparticipativa de fets consumats en favor dels interessos dels lobbies de la construcció i els peatges, sense escoltar la veu del poble a qui vol representar i que perpetua el greuge històric de l'autopista de peatge del Maresme. Denunciem també un acord que no compta amb cap estudi global de mobilitat, ni la realització d'un plantejament seriós d'alternatives per a un ús eficient de recursos econòmics en temps de crisi i retallades socials, i que es prioritzi un projecte que malbarata una important quantitat de diners sense resoldre els problemes de mobilitat de la comarca i perpetua el dèficit de transport públic.
Reclamem l'aturada immediata dels projectes d'obres de la Ronda de Mataró, primer tram de la nova autovia del Maresme, la gratuïtat de l'autopista per als maresmencs i l'inici de diàlegs entre les administracions i la ciutadania perquè es planteixi un model de mobilitat de futur basat en la planificació sostenible del territori, no només en previsions de trànsit, sinó en un estudi global de futur i consensuat fent un ús eficient dels recursos. La coordinadora Preservem el Maresme crida a totes les entitats civils i persones de la comarca a unir-se, organitzar-se i mobilitzar-se en la lluita en un conflicte de gran magnitud i transcendència per al futur del nostre territori i per la qualitat de vida dels seus ciutadans, adherint-se i participant en aquesta coordinadora comarcal enfront d'aquesta acció hostil de l'administració sobre el nostre territori i d'esquenes a la seva ciutadania. Premià de Mar, al Maresme, 9 de juliol de 2010.